no sé lo que será. De tot Espanya han marxat avui a Madrid per a reclamar unes pensions justes, entre ells veïns d'Elda, Petrer, Benidorm, Elx o Castelló, que a l'inici de matinada hi han viatjat tota la nit per a estar presents en esta concentració. Han eixit a les 4 de la matinada des de diferents punts del nostre territori per a estar avui ací a Madrid, a les portes del Congrés dels Diputats. A 3:30 hemos salido desde Benidorm y hemos llegado a las 10, así que un poquito cansado, pero bien. Al voltant de 500 jubilats de la Comunitat Valenciana no han volgut deixar a soles els milers de pensionistes que es manifesten i reclamen unes pensions dignes i justes, governe qui governe. Nosaltres som les persones que van eixir al carrer quan tenien 16 i 17 anys i ara en 69 ens toca tornar a eixir altra volta. A reivindicar, a fer-nos presents, a explicar-nos als polítics que encara que tinguem més de 65 anys podem encara lluitar. Estan lluitant no sols per ells, sinó per el nostre futur també. Havent molts més pensionistes en la Comunitat Valenciana i això ens afecta a tots. Així que ànimo, que això no s'arregla en 2 dies. I es complixen 10 anys des que el Parc Científic de la Universitat de València